Interrompim aquest programa per una notícia d'última hora. Hem tingut una batalla de les tropes franceses comandades per Saint-Cyr i les tropes catalanes comandades per Vives i Reding. Ara passem a la nostra corresponsal que tenim a la línia de primeres d'aquesta batalla. Com va, Joan Antoni Dumarano? Bueno, estem aquí al camp de batalla on hi ha hagut aquesta confrontació. Ja fa més o menys una hora que ha acabat i hem de lamentar, lamentablement, la pèrdua de l'equip català que ha sigut derrotat per les tropes franceses de Saint-Cyr. I per això tenim aquí un representant de l'equip català, Jordi de Viladecans i Ribes. Jordi, com creus que ha anat aquesta batalla? Explica'ns-ho. Bueno, bé, ha estat una batalla dura més que dura. Hem perdut moltes tropes i més de 1.500 capturats. Esperem que la cosa no segueixi així de malament, perquè si no, ja veus, acabarem malament. Bueno, sí, Joan Antoni, moltes gràcies per aquestes declaracions tan increïbles que ens has fet de la retransmissió d'aquesta batalla. I ara, malauradament, hem d'acabar aquesta emissió especial i tornem al programa que estàvem programant. Que acabi de passar un bon dia i una millor setmana lectiva de... Fins després!